Doncs bé, competitivament, en quant a la puntuació, tal com estaves dient, acabar de fer-ho matemàtic, juguem contra l'Olot, que és el primer equip que està en posició de descens, i aquesta setmana doncs, és la primera que matemàticament podem assolir la vital descens directe i depèn com vagin els resultats, inclús la promoció. I bueno, és un petit objectiu competitiu que podem arribar a tenir aquesta setmana. I després l'altra part és la de donar continuïtat, com vinc dient des de l'inici, encara que sigui repetitiu, que els jugadors es mostrin, tinguin la màxima ambició i facin doncs, reaccions o tinguin actituds com la setmana passada a Camp de l'Hospitalet. De moment, veient els entrenaments, estem de detectant que l'equip continua amb la mateixa dinàmica i potser el fet de fer aquest plantejament inicial de donar-li importància a tots els partits i no donar-li només importància a un objectiu fa que no hi hagi aquesta, potser, aquest relaxament o aquesta falta d'atenció que te la pot donar un rival, no? Aquesta setmana entrenant jo crec que s'ha mostrat que l'equip li ha donat continuïtat al partit Hospitalet, a l'últim mes gairebé, però s'ha de transmetre la competició i aquest és l'objectiu, que no li donin diferència, que s'hagin de jugar uns punts o no, ni nosaltres ni el rival. Doncs un rival que és sorprenent, perquè té jugadors de molt nivell, una plantilla molt, molt bona. D'inici li va costar arrencar i va fer molt, molt bon joc, però jo crec que el mes de gener vam perdre doncs, algun jugador que era molt, molt important per ells i bé, s'han posat en una situació que és difícil, però crec que tenen jugadors suficients com per poder treure endavant. Llavors, queden 5 partits i ara els rivals que estan en aquestes situacions, tant per dalt com per baix, no poden donar més concessions i espero un equip que té una bona estructura, que juga bé futbol i que defensa bastant bé també i que crec que serà un partit bastant atractiu. Bé, en el context nostre com a locals és un aspecte habitual. Per això hem d'acceptar esporàdicament que sí que l'equip no ha estat a un nivell com el normal però, o com el que venia sent habitual, però sí que crec que hem de donar aquest nivell, que hem de seguir així i és una oportunitat pels nois el poder mostrar-se. Queden pocs partits, hi ha molta gent valorant-los, hi ha molta gent observant-los i aquest és un de l'aspecte diferencial d'un filial. Cada partit s'estan jugant. Hi ha equips que no són filials, que tenen un objectiu competitiu, els jugadors estan contractats per aquest motiu i els jugadors del filial estan contractats per aquest motiu i a més per mostrar que tenen un futur, amb la qual cosa la relaxació o que puguem estar pitjor o millor doncs és difícil no veure-ho.